La Federació de Comerciants de Sant Cugat ha presentat la campanya de Nadal aquest dissabte a Collfabà amb la màgia com a fil conductor d'aquest any. Les propostes de la Federació s'han presentat coincidint amb les activitats organitzades per l'Associació de Comerciants de Collfabà, que han donat el tret de sortida a la campanya de Nadal al barri. Doncs aquest any agafem l'element primordial, la màgia. Volem que el fil conductor de tota la campanya de Nadal sigui la màgia, perquè entenem que el Nadal és màgic per tothom, per nens i per adults. Llavors el que intentem és que hi ha noves associacions de comerciants adherides a la federació i fer una activitat cada dia a diferents places o carrers i recollir una mica aquestes noves associacions per tot Sant Cugat. Home, doncs el que intentem és motivar més la compra a la gent, que faci compres a Sant Cugat, que tenim comerços meravellosos i de tot tipus, que els comerços també se sentin recolzats en una època, com bé comentes, que és difícil econòmicament pels comerciants. Intentar així una mica potenciar una mica i dinamitzar la zona comercial de Sant Cugat del centre, del petit mitjà comerç. Però per altra banda també que la gent faci ciutat i trobi una certa relació entre el comerç i la tradició d'aquesta campanya de Nadal. Aquest any hem sigut una mica més creatius i hem buscat elements més màgics relacionats amb la tradició de Nadal, com el cagatió o el patxar reial, amb la màgia perquè és una època màgica per tothom i potser més macos en quant a decorats i atrezzo dels personatges i actors. La iniciativa ha servit per presentar la targeta Sant Cugat Comerç. La cita, però, ha comptat amb diverses activitats com el concert del grup Vinílix i una botifarrada. Enguany, la campanya de Nadal donarà el tret de sortida el 18 de desembre amb una gimcana comercial i s'allargarà fins el 4 de gener.